Hola a tots i a totes i benvingudes un altre dia al meu canal. Avui he fet un vídeo una mica diferent. Us he tret de l'habitació i us he portat el meu rebost, l'aspiradora. També he de dir que tinc la rentadora posada i que m'he d'afanyar perquè si comença el centrifugat llavors no us podré explicar el que us vull explicar. Al vídeo d'avui sortirem al carrer perquè vull explicar-vos com fem la compra durant la quarantena. La meva idea en obrir aquest canal era parlar una mica de la vida als Estats Units i de com funcionen les coses, però de cop va venir una pandèmia mundial i tot ha canviat. Tot i així us ho explicaré igualment perquè potser també us interessa. Nosaltres, quan fem la compra de la setmana, la dividim en dues parts. La part número 1 la fem al pagès, que dic al pagès però que és una família que tenen una granja i uns camps, i anem a casa seva i tenen una botiga i comprem les coses allà. Doncs ara, durant aquesta situació excepcional, s'ha muntat una web i podem demanar les coses a la web i llavors només anem fins allà i ens ho posen al cotxe i marxem i no hi ha ni contacte, paguem per internet i tot. I llavors la segona part de la compra, que la fem al supermercat, i són totes les coses més tipus de rebost o el sabó de rentar-roba o el paper de vàter, totes aquestes coses. I abans que no comenci el centrifugat, us dic adeu i espero que us agradi el vídeo. Aquesta és la web del pagès. Les maduixes sempre surten com esgotades, però jo m'espero al Facebook com qui mira la borsa i llavors et surten quan les han anat a collir, llavors de seguida entro i compro. I aquesta és la web del supermercat, que és una botiga online normal, no té cap misteri. Maduixa, applesauce. Bikini també? Sí? Vale. D'acord. També? Vale. També en farem. Escolta, i biquini en voldràs? Vale. No, ja està? No en vols? Vale. Thank you, bye! I això, què és això? Un pebrot. Un pebrot. Això són nabius. Nabius. Un tomàquet, molt bé. Bròquil. Què més? Què és això? Un carbassó. Digues carbassó. I això? Què és això? És un meló. Meló. I això són nabius. I això què són? Què és això? Una patata. I això? Què és això?
Blat de moro. Mono. Blat de moro. I això? Muses. Muses. Maduixes. Bones? Boba. I el dia següent recollim la compra al súper i a través de l'aplicació del mòbil et diuen quan està preparada la compra i a quin lloc has d'aparcar, i aparques en el número que et diuen i t'esperes que vingui. Doncs ja està, ja ens han posat la compra dins el cotxe. Ara només falta que el senyor que posa la compra dins el cotxe entri al maletero i quan tu arribes a casa ell surti amb la compra, la posi a la nevera i als armaris i et faci el sopar. Jo crec que això ja de cara a la pandèmia de l'any que ve ja ho tindrem més solucionat, el tema. Però a poc a poc, pas a pas. Doncs això és tot. Espero que us hagi agradat el vídeo. La meva intenció és de fer més vídeos sortint a fora i ensenyar-vos més coses a mesura que puguem anar fent més coses socials. Aquí ens estan desconfinant, per tant, espero poder anar a més llocs. I si us agrada el vídeo podeu posar m'agrada, i si no us agrada poseu no m'agrada. I si us voleu subscriure al canal i poseu la campaneta, quan penjo un altre vídeo doncs us avisarà. I si no, normalment els dimecres penjo vídeo. Moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies per comentar i moltes gràcies per dir-me coses a les xarxes socials i ens veiem la setmana que ve. Adéu!